sortits de la seva vallomida amb la intenció de revalidar el títol del 2014 que van deixar perdre de manera humiliant en la final de l'any passat. Un equip renovat, fermament preparat, de nervis de ser i músculs de ferro i molt, molt, molt poca matèria grisa, quasi bé ni una. Els acompanyen, com sempre, les seves pilinguis. Vols dir que no passaran fred aquestes noies amb tan poqueta roba? No passa res, deuen tenir els vestits d'hivern per rentar. A més, segur que són molt intel·ligents totes. Sembla que els pandes encarren el partit amb fortes novetats, és correcte, Jou? Efectivament, Harry. Després de la seva gira per Europa i d'haver descobert que el rugby és molt més interessant, més divertit i més guai en general que el futbol americà a tots els nivells, l'entrenador dels pandes, a petició de l'equip directiu del club, ha fet un canvi de rumb en la disciplina dels verd i negres. Avui veurem aquest novador estil de joc que, sens dubte, no ens deixarà indiferents. Atenció, Joe, que els jugadors ja són al camp. El míster dona les últimes indicacions, però què veuen els meus ulls? És possible això que veig? Sembla, Harry, que es preparen algun tipus de ritual típic del rugby. Es fa silenci a la grada. Un fort aplaudiment perquè...